i quan vulgui, Joan Manel, amic, també comença la conferència. Gràcies. Moltíssimes gràcies, benvolgut president de l'ACU i exrector de la Pompeu Fabra, benvolgut secretari de Polítiques Educatives, benvolgut representant de l'àrea de director de l'àrea de recerca de la Caixa, director de l'ACU, benvolgudes i benvolguts col·legues, docents, professors, professores, mestres de tots els àmbits educatius. Permeteu-me una primera disculpa del meu primer refredat de la temporada, tant de bo fos l'únic, però estic segur que només serà el primer, i tinc la veu una mica presa. Faré, diguem-ne, una exposició el més lenta possible per corregir aquest enfosquiment, espero que temporal, de la veu. Moltíssimes gràcies, de debò, perquè em feu, quan em vau fer l'encàrrec aquest, em feu un honor, és a dir, em dieu, et reptem a pensar sobre una qüestió que ens importa a tots com a país, s'ha dit en la inauguració, i que ens importa, òbviament, als professionals de la docència i que m'importa a mi personalment, perquè també sóc un professional de la docència. Per tant, jo no puc sinó agrair trobar-me en un fòrum on es parla justament de com ens projectem cap al futur en aquesta línia de fer més bons encara els educadors que ja són més bons que no eren abans. S'ha dit abans una nota d'optimisme sobre el procés que jo crec que cal subratllar i remarcar, però sí que és veritat que no podem conformar-nos amb el que tenim i que ens veiem obligats èticament, democràticament, socialment, docentment, ens veiem obligats a intentar millorar. Avui vinc, sobretot, s'han esmentat algunes de les funcions que només pels anys que fa que visc he hagut de fer al llarg de la vida, avui vinc amb el barret, sobretot, de professor. No és que els altres els vulgui negar, però crec que allò que s'escau justament aquí és exercir aquesta que és la meva estimada professió, des de la qual he intentat fer altres aportacions, però que sempre ha estat per mi la dimensió principal i el meu compromís essencial. Però, encara que és propi dels professors fer lliçons, aviso, no vinc a fer una lliçó. Seria pretensiós per part meva ensenyar-vos, pretendre ensenyar-vos res. Molts, per no dir tots els presents a la sala, sabeu més segurament del que jo pugui saber. Per tant, teniu-me simplement com una veu més que ve més que a professar una lliçó, a fer una professió, que al final ve de la mateixa arrel etimològica, a fer una professió de modèstia epistemològica, per reconeixement de la dificultat enorme del repte que tenim. I davant d'aquesta dificultat hem d'humilment adoptar una actitud que podríem anomenar socràtica, de preguntar-nos sense parar i d'intentar parlar honestament sobre les respectives veritats. De manera que, encara que no és ben bé el que faria Sòcrates, el sant laic de la filosofia, jo voldria simplement fer una intervenció maièutica. Com sabeu, maiòmai en grec és ajudar al part, és la funció de les parteres, de les comadrones, de les llevadores, i deia Sòcrates això: jo no vinc a ensenyar res a ningú, tothom porta la seva veritat i la meva funció és exclusivament que cadascú descobreixi la seva. Si pot ser una seva veritat que s'acosti a la veritat que valgui també pels altres. Bé, si la meva intervenció serveix perquè la vostra veritat respectiva es desvetlli una mica més, em donaré per satisfet. Faig aquesta intervenció, a més, també des de, ho confesso, des d'un optimisme gairebé viciós, un optimisme professional sense el qual la docència és impossible. I aquest optimisme inclou tres petites afirmacions a partir de les quals continuaré amb la meva reflexió. Una és que l'educació està millorant progressivament i això no ho podem oblidar mai. Ho ha dit abans el doctor Moreso i ho subscric i ho subratllo, perquè sovint ens envaeix un pessimisme sobre el fet que anem més malament que mai. No és veritat, anem més bé que mai. El que passa és que anem insuficientment bé i que probablement no podem satisfer totes les expectatives que nosaltres mateixos ens posem. Però hem de partir que les coses són millors del que sovint acceptem. També l'optimisme que em fa veure que hi pot haver i hi ha d'haver una cooperació multilateral, i l'exercici d'avui ja ho és una mica, per intentar trobar camins nous i camins millors. I expressar que certament el present és aquest present, també, amb les seves imperfeccions, és millor que el passat. Us dono una dada molt elemental que segurament podreu ratificar molts de vosaltres, que coneixereu persones que, com jo conec, que estan a punt de jubilar-se però que encara estan actives en el magisteri. Doncs aquestes persones van entrar dignament, i ho han fet moltes d'elles, una gran tasca, amb el següent currículum. Varen fer fins a segon d'ESO, després van fer tercer i quart d'ESO i després van fer un any de pràctiques.
Dius, home, això no hi havia, això, evidentment. No hi havia això. Hi havia batxillerat elemental que s'acabava l'edat que s'acaba el segon d'ESO. I després es feien dos cursos més un de pràctiques. És a dir, això era la formació dels mestres que encara ara estan actius. Se jubilaran aviat. Bé, a partir d'aquí s'ha anat progressant encara més. No cal recórrer tota la trajectòria, però ja estem, gràcies al dit Pla Bolonya, en una formació del mestre anàloga a la de qualsevol altre grau universitari amb les mateixes exigències prèvies. Això sol jo crec que és una bona notícia per refermar allò que us deia de l'optimisme sobre l'evolució positiva. Bé, estem en una qüestió, dèiem, complexa. Per què? Perquè se suposa que entenem l'educació com l'esforç que fem uns humans per millorar altres humans sobre un pressupòsit bàsic. La condició humana és complexa. I per tant, aquesta complexitat de la condició humana necessàriament fa complexa la tasca de la seva educació. És impossible que fem una promoció de la complexitat humana des de la simplicitat. Ens equivocaríem radicalment. Per tant, acceptem-ho com un fet que és inherent, profundament inherent, a la feina d'educar, la d'enfrontar aquesta complexitat. Bé, entro ja en el cos de l'exposició després d'aquesta prèvia, per dir-vos que l'ordenaré, aquí sí que faig una mica de professor, si em permeteu, a petit esquema. Primer farem un exercici, certament potser inútil, però esperem que en el fons serveixi per alguna cosa, d'entrellocar el futur. I fixeu-vos que hi poso la paraula entrellocar perquè apenes el podrem veure una mica. En segon lloc, citaré algunes veus que val la pena escoltar. No són totes les veus que s'han d'escoltar, però crec que són algunes de les que ens poden ajudar. I en els dos últims les dues últimes parts de la meva exposició parlaré de les exigències creixents de la professionalitat docent, que crec que les hem d'identificar i reconèixer, i al final, justament al final, uns principis. Acabarem, per tant, amb el que és principal, que és reconèixer quins són els principis que ens podrien orientar, que ens poden ajudar a orientar. Tot fet, com us deia, des d'aquella modèstia epistemològica i voluntat maièutica. Anem, doncs, al primer punt aquest, atrevit, agosarat, d'entrellocar el futur. El problema del futur, el problema del temps en general, ja sabeu que és un gran problema. Ho ha estat tradicionalment en la filosofia, ara també en la física, i el que estem descobrint, com més sabem del temps, és que menys sabem del temps. No hi ha manera. I el que sí tenim són vivències del temps, que encara que des d'un punt de vista filosòfic o des d'un punt de vista quàntic ens diguin que són completament irreals, són completament reals, paradoxalment, perquè són les que tenim. I com que són les que tenim, encara que alguns pugui demostrar que estem molt equivocats, si són les que vivim i no tenim manera de canviar-les, les hem d'assumir. I el que tenim com a vivència elemental del temps és que el futur no existeix, per definició. Perquè el dia que el futur existeix ja és present. Per tant, el que existeix és el present que es va fent passat. I el futur només té una existència mental. És a dir, el futur és per nosaltres sempre una possibilitat i una projecció. Per tant, quan fem l'exercici d'entrellocar el futur, hem de tenir la humilitat de reconèixer que estem parlant de nosaltres mateixos, no del que serà, sinó del que nosaltres ens imaginem o desitgem que sigui. Bé, però és veritat que els humans tenim la sort, a diferència, sembla, d'altres animals, que podem pensar el temps encara no existit, que és el temps futur, i que podríem probablement preparar-lo si fem projeccions que tinguin alguna validesa. És el que intentarem. Però jo diria que el que hem d'evitar quan pensem del futur és evitar-lo en termes fantàstics. El futur segur que no és fantasia. El futur no és fantasia. Tenim dret a fer fantasies de futur, però hem de dir que són més fantasies que futur. Si fem fantasies de futur estem jugant, i el joc és digne, és fins i tot educatiu, però no deixa de ser un joc. Si fem fantasia és com si juguéssim a veure qui té menys noció de les invariants humanes. Què són les invariants? Doncs allò que sempre acompanyarà l'ésser humà perquè és inherent a la seva condició. I si fem fantasia, probablement ens saltarem les regles de les nostres invariants. El futur, encara que ho pugui ser, no és tampoc desig. El desig és gratuït, allò que en diuen el wishful thinking, no? El pensar desitjós. També tenim dret a fer-lo, com tenim dret a la fantasia i al joc. Però si anem per la via de fer un futur entès com a desig, aleshores entrem en el concurs d'idealismes. És a dir, qui té menys noció de les limitacions, dels condicionants que ens coarten, que ens encotillen. El futur, en canvi, que no és fantasia ni és desig, és sobretot fill del passat. És a dir, hem de reconèixer que allò que serà
només pot ser fill d'allò que és i ha estat. I que, per tant, el pes del passat és decisiu. Podríem dir, si em permeteu un petit joc aristotèlic, que el futur és fet de la matèria del passat i de la forma de la llibertat. La cèlebre teoria hilemòrfica que atabalava els estudiants de selectivitat, perquè podia sortir el tema, matèria i forma. La matèria del futur és el passat i la forma és la llibertat. Perquè és veritat que en la producció del futur es combinen els dos elements. El pes del passat, que si no el reconeixem segur que ens esclafa, per tant l'única forma d'alliberar-nos del pes del passat és reconèixer-lo, i després actuar-hi amb la màxima llibertat possible. Aquest joc de matèria i forma és el que ens permet situar-nos davant del futur amb un mínim de realisme, si em permeteu l'expressió. El que passa que ara, si discutíssim què és la realitat, jo fugiria corrents. És un fill, el futur, com tots els fills dels humans, que és dependent, necessàriament, dependent de la família que el forja a cada humà, però que també necessàriament és una projecció de llibertat. El que ens ha passat a tots com a fills dels nostres pares, que els hem necessitat perquè ens donin els elements bàsics del niu, l'acolliment, l'alimentació, el llenguatge, les formes bàsiques de relació social. Sense això no podríem fer el que vam fer a partir de l'adolescència, que és dir adéu als papes i intentar ser nosaltres mateixos. Doncs bé, diríem que el nostre futur, com a futur humà, és en relació al passat com un nen o una nena respecte als seus pares. És a dir, fet d'una base que pesa, que condiciona, que alguns dirien fins i tot els més pessimistes que determina, però que al mateix temps ens presenta el repte de la llibertat. Bé, en aquest sentit, crec que hem de reconèixer que el futur ve alimentat per dos tipus de vectors. Vector del llatí vere, que vol dir arrossegar, dos tipus d'elements que arrosseguen aquest futur, que són uns els vectors que jo en diria invariants i els altres els vectors nous, que no poden ser del tot nous perquè sorgeixen del present. I també hi ha un tipus de vectors del qual immediatament deixaré de parlar, perquè són els vectors imprevistos i imprevisibles. Per tant, en tant que imprevistos i imprevisibles, no en diré res. Seria ridícul que m'hi posés. Estaríem caient en la fantasia. Per tant, siguem realistes i assumim que el nostre futur serà fill d'uns vectors invariants, és a dir, que estan en la condició humana, si em permeteu, des de sempre, i que probablement sempre l'acompanyaran, i uns vectors que poden ser nous, fills d'aquesta llibertat progressiva que dèiem que en barreja amb el passat va fent que el futur sigui sempre diferent. És veritat que els futurs són diferents dels passats perquè hi ha aquest joc de la llibertat que s'hi introdueix. Quins són els elements invariants? Que consti un moment, perdó, són pocs, no són tots els que hauríem de dir perquè seria massa llarg, i dos, els he seleccionat pensant en l'educació, és a dir, pensant en aquells elements, tant els invariants com els nous, que crec que tenen transcendència educativa específica. Els vectors invariants, per mi, són, certament, ha sortit abans fa un moment, el llenguatge. Sabem, per tots els evolucionistes, antropòlegs, paleontòlegs, psicòlegs, filòsofs, és a dir, tota la gent que es dedica a l'anàlisi de la condició humana, coincideixen que el que ens constitueix més com a humans és la capacitat de fer llengua, de tenir una llengua, de tenir un llenguatge del qual, òbviament, fem aplicacions diverses en forma de diverses llengües, de diversos idiomes. Però això és el que, sobretot, ens ha humanitzat. En segon lloc, invariant, fonamental, l'hem dit també, diguem-la ara més solemnament, llibertat. Els éssers humans tenim una condició que ens permet presentar-nos a cada moment de la nostra vida amb la possibilitat de triar diferents opcions i amb la consciència que tenim que aquestes opcions depenen de la nostra decisió obertament i de la nostra, que ens fan, per dir-ho així, les tries diferents, ens fan responsables de les opcions que fem. Per tant, llibertat barra responsabilitat, un altre invariant. Un altre invariant, la sociabilitat, és a dir, aquesta condició que tenim els humans que fa que no fóssim humans individuals d'un cert interès, sinó fóssim, sobretot, uns humans molt socials. És a dir, que si tenim llibertat és perquè tenim altres humans que ens la condicionen. Sense altres humans no tindríem ni llibertat. Per dir-ho així, un Robinson Crusoe no és lliure, en realitat. Està avorrit de la vida i no sap què fer. Això és diferent.
Per ser lliure has d'estar en contrast i en coordinació amb altres llibertats que et condicionen i que tu condiciones. La sociabilitat. I aquest joc del condicionament és el que fa que Kant fes aquella expressió tan bonica, tu que ets també de l'àmbit filosòfic, que és la insociable sociabilitat dels humans. Cataclac, com la clava. Insociable sociabilitat. És una paradoxa, és gairebé una contradicció, però és la pura veritat. Necessitem ser socials i al mateix temps tenim una quantitat enorme d'elements que ens dessociabilitzen, que ens insociabilitzen, que ens fan hostils moltes vegades als altres. Però bé, en tot cas, deixem ara l'anàlisi de la insociable sociabilitat, sociabilitat. No som res si no som socials. I finalment, un altre invariant que és també transcendent per la condició humana i jo diria que per la condició educativa, perquè l'educativa, òbviament, és profundament humana. És la sensibilitat. Com deia el poeta Pessoa, mai no desembarquem de les nostres emocions. Sempre estem emocionats. No sempre estem eufòricament o depressivament emocionats, però sempre tenim una emoció o altra. Diguem-ne, si voleu, estat d'ànim, però sempre en tenim una o altra. I nosaltres sabem, com a professionals de la docència, que si connectem emocionalment amb els nostres estudiants, de l'edat que siguin, des de P1 fins a la universitat, si connectem emocionalment amb ells, tot és possible. Si no connectem emocionalment amb ells, no farem res de bo. Per tant, invariants. Llenguatge, llibertat, sociabilitat, sensibilitat. Ara, els vectors nous, que no són nous del tot, sinó que són aquells que estan traient el cap, que són vectors que entenc que formen part d'un present que es projecta cap al futur amb molta força, perquè són vectors que han aparegut en els últims 10, 20, 30 anys, que en temps històric és ara mateix. Aquests vectors jo els resumiria amb els següents. Un, inevitable, i perdoneu el tòpic, gairebé tots seran tòpics, perquè com que són els actuals en parlem molt. Globalització. Bé, és una realitat nova que a més no sembla que vagi endarrere, sinó que més aviat va endavant. Diríem que el món es globalitza cada dia més. Critiquem que la globalització sol tendir a fer-se només per aspectes mercantils, materials, comunicacions, etc., i que no es fa una globalització, per exemple, democràtica. No podem encara parlar, qui en parla encara és un utòpic, d'un govern mundial, d'un parlament mundial. Però globalització n'hi ha i n'hi continuarà havent. I la globalització, com ha definit algú molt bé en fórmula sintètica, és sobretot, intensa contracció de l'espai i intensa acceleració del temps. És a dir, altera la nostra vida en dos elements que són vitals. No podem deixar d'ocupar espai i se'ns fa més petit, i no podem deixar de transcorrer en el temps i se'ns fa més ràpid. I estem en una època en què, tot i que la tecnologia extraordinària i que jo aplaudeixo ferventment, ens aporta moltes solucions i ens porta sobretot recuperació de temps, la paradoxa és que estem en l'època en què tothom diu constantment no tinc temps. Quan sembla que la tecnologia ens hauria hagut de facilitar encara més temps. Però bé, això són paradoxes de la vida contemporània. Deixem globalització, primer, vector nou. Segon, justament, ara l'acabo de dir, la tecnologia. No podem deixar de dir, proclamar, aplaudir, reconèixer i felicitar-nos que som una època molt tecnològica. No estic valorant la tecnologia, estic reconeixent la força extraordinària que té per a les nostres societats. No fer-ho seria simplement anar amb els ulls clucs per la vida. La tecnologia avui és essencial. El que passa és que, òbviament, la tecnologia és usada, encara ahir un diari es dedicava a fer aquesta anàlisi sobre els de Silicon Valley, tractant-los com una mena de secta de locus que estan intentant dominar el món, etc. Bé, per què? Perquè és veritat que la tecnologia per la majoria de la societat s'ha convertit en la nova màgia. És a dir, predomina un pensament màgic en la vida social, que és que sempre hi ha una tecnologia que ens ho resoldrà tot. Ara diem una app. Sempre hi ha una app a punt de resoldre't la vida. Bé, però tinguem-la en compte. Existeix, ha d'existir, l'aplaudeixo. Jo l'estic utilitzant. Gràcies a la tecnologia tinc una mica més de veu de la que tindria. El micro m'ajuda i us ajuda a vosaltres a sentir-me, i etcètera, etcètera. I tots anem amb la coseta aquesta a la butxaca que ens informa de mil històries, etcètera. Bé, un altre vector nou, fonamental, també molt tòpic, però que s'ha de reconèixer, la liquidesa cultural en què estem, o liquidesa dels valors. És veritat que la mobilitat extraordinària que caracteritza el nostre món ha afectat també i afecta també molt fortament el sistema de referències que permeten a les persones orientar la seva vida. Avui és més difícil, i per això és més difícil educar, transmetre de manera coherent i sistemàtica i ordenada uns valors segurs,
avui els valors. N'hi ha tants o més que no n'hi havia abans, però es mouen a una velocitat tremenda i no sempre són els mateixos, i una persona, i un nen o una nena, sent a canviar els valors del trajecte que va de l'escola a casa seva i de casa seva a la piscina. És a dir, hi ha mil situacions en què diferents valors es contradiuen mútuament i creen una desorientació educativa important. Una altra característica, un invariant present molt forta, és la del visualisme, deixeu-m'ho dir així. Visualisme, concretisme, dificultat per a l'abstracció, que les noves tecnologies i la nova manera de fer comporten. Sabeu que l'italià Sartori va definir ja fa uns anys l'homo sapiens ja no és homo sapiens, no estem molt convençuts que ho sigui perquè ho hem de dir dues vegades, diem allò homo sapiens sapiens. Dius, per què ho has de dir dues vegades? No acabes de creure-t'ho. I diu, no, és que ja no som l'homo sapiens, ara som l'homo videns, és l'home que mira. L'home que mira perquè és la persona que, si no ho veu, no s'ho creu. Tot ha de ser reduït a imatges, la imatge ha desplaçat el concepte i la imatge s'imposa amb una força i sembla que aquest vector nou no tendeix a disminuir, sinó que tendeix a créixer. És a dir, tots aquests vectors més aviat creixen i per això entenc que formen part del futur que es va construint. I també, com a característica nova de la societat actual, previsiblement, cada vegada es valoraran més els treballs que algú en diu de caràcter analítico-simbòlic. És a dir, cada vegada la tecnologia facilitarà més els processos de producció automatitzats fins a nivells espectaculars i, per tant, la societat cada vegada valorarà més, per una banda, els serveis personals, que sempre seran necessaris, l'assistència educativa, l'assistència de salut, són indispensables, per tant, aquests continuaran sent vàlids, però una majoria de la població, si vol mínimament avançar en la vida, s'ha d'orientar cap a treballs que tinguin valor afegit de caràcter analític i de caràcter simbòlic. Que va, fixeu-vos bé, aquesta és la paradoxa, en contra del visualisme concretista que ens aparta de l'abstracció, que ens dificulta la capacitat abstractiva i conceptual. Bé, per això, és a dir, com he dit, no parlaré dels factors imprevistos, perquè per això són imprevistos, pensar el futur des d'aquesta combinació de vectors invariants i de vectors nous amb projecció incremental, doncs fa que davant del futur sentim una sensació d'indeterminació, d'inseguretat, d'obertura. Són tres maneres de dir el mateix. Indeterminació vol dir que el futur no té una única manera possible de ser, en té moltes. Inseguretat. És una sensació psicològica davant d'allò que no saps què passarà. Obertura, és la mateixa en positiu. Allò que el pessimista veu com a ai, quina indeterminació, per tant em sento insegur, l'optimista diu, ostres, quina indeterminació, quantes possibilitats. Bé, diguem-hi, indeterminació, inseguretat, obertura, diguem-les totes a la vegada. El que és segur, una cosa molt important que ens ofereix aquest futur que no sabem com serà, és una probable variació i diversitat de realitats humanes, de realitats socials, de realitats tecnològiques, de realitats de tota mena. Bé, davant de tot això, doncs, és davant del que nosaltres intentem fer la reflexió, que jo continuo en el segon punt que us deia, algunes veus per escoltar. Aquestes veus són escollides una mica a l'atzar, no, un atzar interessat, és a dir, buscant la finalitat, com veureu, de servir en aquesta sessió. Però no són en absolut, no tenen pretensió d'exhaustivitat. Però n'hi ha una, per exemple, que crec que s'ha de citar perquè és una novetat, que és l'informe UNESCO, que acaba de sortir fa molt poc, amb el títol Repensar l'educació. Bé, jo el meu repensar l'he fet precisament dient-me, d'acord, reconec que repensar és una funció maca, és tornar a pensar, i repensar, encara que no té res a veure etimològicament, però sí que sona fonèticament, és molt proper, és repassar. És a dir, tornem-hi a donar una volta. Tornem-hi a donar una volta amb la qüestió educativa, tornem a donar una volta, en aquest cas nostre, a la formació dels docents al servei de l'educació futura. Bé, aquest informe UNESCO, entre altres coses, remarca una idea, que és reafirmar una visió humanista. I sobre això jo voldria dir que hem de vigilar amb el concepte d'humanisme, perquè és un concepte d'una polisèmia probablement excessiva, que tendeix a confondre's amb moltes coses que no tindrem ara temps de repassar. Però crec que, segur, perquè l'he llegit atentament, l'informe de l'UNESCO no es refereix a l'humanisme renaixentista i classicista, encara que personalment em pugui agradar molt. I no es tracta d'això, no es tracta de dir tornem a posar llatí i grec des dels 10 anys. No,
Es tracta d'una visió humanista en el sentit ampli de la paraula humanista, el mateix que defensen, per exemple, noms tan venerables, dels quals només podem fer una cita ràpida, Martha Nussbaum, George Steiner, Fumaroli, Nucci, que acaba d'escriure aquell llibre La inutilitat de l'inútil, o el recentment premiat professor meu i admirable savi Emili Lladó. Persones que parlen d'un humanisme que consisteix en l'esforç de pensar-nos a nosaltres mateixos per obtenir la plenitud de nosaltres mateixos. Bé, l'humanisme és això, també l'humanisme clàssic, que passa que després es deriva cap a determinades pràctiques de traducció o de creació literària pura, No, però en rigor el que buscava Protàgores quan deia la seva cèlebre frase de l'home com a mesura de totes les coses, o el que buscava Ciceró, o el que buscava Petrarca després, el que buscaven sobretot era la manera d'humanitzar l'home. I hi ha un moment que Ciceró diu, ja que l'ha citat, citem-lo, omnem sensum humanitatis amissimus. Hem perdut tot sentit de la humanitat. I és que el que no pot fer la humanitat, això ho deia el segle I abans de Crist, o 50 anys abans de Crist, el que no pot fer la humanitat és perdre el sentit de l'humà. Perquè és clar, és anar contra nosaltres mateixos. No fa gaire vaig llegir, en una contra de La Vanguardia, un senyor que deia, molt content, que estem a punt de tenir una màquina que serà més intel·ligent que tota la humanitat. I a mi em va sortir espontàniament de dintre una pregunta. I què? Clar, què vols dir? Que la màquina serà més intel·ligent que tota la humanitat. Però no serà humana. És que, clar, és que fem riure. Perquè, és clar, és que hi ha algú que pensi que es poden educar humans des de la condició maquinal. És ridícul. És simplement ridícul. Dius, estàs contra la tecnologia? No, no, no. Jo, si s'ha de fer una subscripció perquè aquesta màquina aparegui 5 anys abans, ja la faré, perquè estic segur que ens produirà serveis útils. Home, però que ningú em vingui a dir que aquest és el secret de la humanitat. Juguen en una altra lliga. Com diria aquell, ni millor ni pitjor, simplement diferent. I els educadors hem de saber que és una lliga no humana. Per tant, la reivindicació que fa l'informe UNESCO d'una educació humanista em sembla carregada de valor. Que no podem perdre aquesta òptica de les invariants humanes, entre les quals a mi em sembla molt remarcable justament la sensibilitat, que és exactament el que mai no tindrà la màquina més intel·ligent del món. Sensibilitat. No la pot tenir. Pot imitar la sensibilitat humana. Fins i tot podem fer plorar una màquina. Però plorar una màquina no és tenir el sentiment de tristesa que ens fa plorar a nosaltres. És respondre a uns estímuls que són estrictament mecànics, exactament iguals que els que fan un tren o els que fan volar un avió. Que no tenen res d'humans. Bé, sembla que sigui... Bé, crec que és necessari insistir més en això. Un altre, un autor que a mi em sembla també molt estimulant, filòsof i pedagog francès, Philippe Meyrier, diu algunes coses que em penso que són interessants, dites, rellegides molt ràpidament. Diu, a partir del moment en què es treballa amb la màxima exigència, qualsevol activitat humana conté en si mateixa tota la intel·ligència humana. Li està dient una cosa que és optimista i positiva i molt bona per l'educació. En l'educació valorem molt, no exclusivament, valorem molt l'exercici de la intel·ligència. Doncs bé, diu Meyrier, l'exercici de la intel·ligència està associat a qualsevol activitat humana que es faci amb un alt nivell d'exigència. És a dir, la intel·ligència és sobretot una condensació de voluntat de qualitat. No ho dic perquè ara m'ha vingut que sou de l'Agència de Qualitat, que consti que no ho tenia preparat per això. Però és que està aquí, tu ho pots llegir aquí mateix. Perquè diu ell mateix, som per damunt de tots portadors, som els educadors, ho diu, som per damunt de tot portadors d'aquesta exigència de qualitat, sense la qual cap de les nostres assignatures, cap coneixement humà, no s'hauria pogut constituir. Som això, som persones que ens demanem a nosaltres mateixos el màxim del que podem donar. I el màxim del que podem donar, i ho sabem i és molt important en la varietat dels nostres nens i nenes, estudiants de tota mena, és que hi ha nens i nenes que poden donar molt poquet i que s'ha de saber captar aquell poquet que poden donar perquè ho donin tot. Perquè tothom pot donar el màxim de si mateix i això és d'una varietat infinita i aquesta és una de les riqueses de la humanitat i de l'educació. Un altre gran autor, ja mort fa molt temps, però que sabeu que representa una orientació educativa interessant, la del pragmatisme educatiu americà, John Dewey, que a les fonts de la ciència de l'educació fa aquesta consideració. Que en l'acció concreta l'educació és un art, és inqüestionable.
Si hi hagués una oposició entre ciència i art, em sentiria obligat a posar-me del costat dels que afirmen que l'educació és un art. Però no hi ha cap oposició, encara que sí que hi ha una distinció. Està defensant una cosa que és interessant. L'acció educativa té el doble component d'elements científicament trobables, científicament tractables, metodològicament forts, que permeten que es pugui parlar sense cap detriment de sentit de ciències de l'educació, però que a continuació s'hagi de dir l'òptim camí d'una ciència de l'educació és esdevenir un art educadora. És a dir, és una ciència que desemboca en un art. I per això diu, si he de triar entre ciència i art, trio art, però que consti que no hi ha contradicció. I que per tant té molt sentit això que avui estem fent, perdó, perquè esclar, jo estic aquí, sembla que ens estem donant, però té molt sentit que fem un esforç, que podríem dir científic, de trobada d'idees, amb enquestes que discutirem, etc. Té molt sentit, sobretot si sabem que la culminació òptima d'aquest esforç científic és que siguem uns artistes. És a dir, no, si no voleu ser uns artistes, per allò de la modèstia epistemològica, uns artesans. Que ens cuidem del detall en cada moment i que el tractem individualment, individualment pel nen i la nena, individualment per la nostra pròpia manera de ser. Es dedueix d'aquesta idea de Dewey. John McBeath, que té una petita conferència que es va fer fa poc temps, 2 anys a Barcelona, col·laborar, innovar i liderar el futur de la professió docent, ho llegeixo molt ràpidament. És una llisteta i veureu com us sona. Quins són els elements de satisfacció? Perquè ens estem preocupant de com són els nostres docents i com haurien de ser en el futur. Elements de satisfacció. Ell registra els següents. Llegeixo la llista. Autonomia. Sentir-se valorat. Sentir que et fan confiança. Ser escoltat. Temps per a l'aprenentatge. Temps per a la planificació de l'ensenyament. Col·legialitat. Iniciativa. Creativitat. Contacte amb els alumnes. Marge per a l'experimentació. Això és el que fa sentir bé ara els nostres docents. I la veritat és que fa goig escoltar-ho, sentir-ho. Ara bé, elements d'insatisfacció. Ara ve la part d'ombra, on hi ha llum sabem que hi ha ombra. Elements d'insatisfacció. Sentir que no tens el control. Manca de temps. Aïllament dels col·legues. Currículum prescrit o inflexible. Burocràcia. Posar a prova. Sobrecàrrega d'iniciativa política. Pressió per arribar als objectius, manca de suport dels pares, mal comportament dels alumnes, estrès. És una fotografia, jo diria, d'un realisme interessant. Però que, jo diria que combinats donen finalment una impressió, per a mi, almenys per a mi, positiva. Diu aquest mateix autor, aquesta és una frase que té a veure amb una altra que hem sentit moltes vegades i que és injusta. Però ja sabeu que es diu allò, tenim una escola del segle XIX servida per uns mestres del segle XX per formar els nens del segle XXI. Bé, això és d'una simplificació tremenda, perquè per definició tots els mestres seran sempre anteriors en els seus... Això no té cap sentit, és que algú vol mestres del segle XXII per educar els nens del XXI. Diu, vindran del futur, amb aquells vestits que els hi posen, vindran del futur i educaran cap al futur. Escolti, no fem comèdia. Necessàriament el mestre ve del passat. És més, gràcies que ve del passat. Perquè gràcies al fet que el mestre ve del passat, a molta honra, li transmetrà al nen i la nena, si ho fa bé, els elements invariants que constitueixen la nostra condició. Llenguatge, llibertat, etc. Per tant, enhorabona que sigui així. Ara, la frase aquesta que diu McBeath, diu, és semblant a l'anterior, estem formant els estudiants per a feines que encara no existeixen, amb tecnologies que no s'han inventat, per tal de solucionar problemes que ni tan sols podem imaginar. Conclusió, apaga i vámonos. No, doncs la meva conclusió, sabeu quin és, i me l'he posat aquí en lletres grosses per llegir-les bé. Per tant, si és així, és a dir, els estem formant per feines que no existeixen, amb tecnologies que no s'han inventat i per problemes que no sabem quins són, per tant, formem persones reflexives, equilibrades psicològicament i èticament, adaptables, flexibles i cooperants, perquè el que tenen a davant és molt complicat. I per tant les hem de formar de tal manera que siguin capaces de fer-se, i de fet això és una idea de les que va promoure Edgar Morin, allò de l'educació del futur, i parlava d'afrontar la incertesa. Feia una frase molt bonica d'un mar, un arxipèlag, que no deia, feia una imatge maca, ens hem de moure i els nostres nens s'han de moure en un mar amb illes molt disperses que no saben on són i els hem d'acostumar a navegar en la incertesa. Han d'estar preparats per això. Bé,
Vaig passant ja a les dues parts finals, que són, diríem, també les més concretes, per dir-ho així, després d'aquesta reflexió més general i filosòfica, que la penúltima de les quals té per títol, aquesta part que us he anunciat, Exigències creixents de la professionalitat docent. Bé, aquí he intentat fer una reflexió, amb ajuda també d'altres lectures i de moltes persones que m'han ensenyat molt, que em permeten afirmar el següent. Hem de parlar cada vegada més de la professionalitat docent, perquè és veritat que la societat moderna, contemporània, a aquelles feines que tenen una qualificació remarcable i una transcendència important, se'ls dona la categoria de professió. No és que el treball sigui indigne, sinó que simplement hi ha treballs i professions. Està organitzat així. I nosaltres hauríem de ser treballadors professionals. És a dir, hauríem d'aspirar a la condició de treballadors qualificats, socialment reconeguts, perquè estem fent una feina, perdoneu que us ho digui, transcendent. Tothom ho diu i després poca gent és conseqüent amb l'afirmació. Però si no ho fem nosaltres, qui ens defensarà? L'altre dia vaig sentir en la lliçó inaugural de la meva facultat la professora Laura Borràs, que va dir una cosa, citava un autor i no recordo l'autor, ho sento, cito la missatgera, en aquest cas no és per matar-la, sinó per enaltir-la. Perquè deia, l'autor X diu, referit als humanistes, parlava de la formació humanística, però jo crec que es pot referir a l'educació en un sentit ampli, justament perquè l'educació ha de tenir sentit humanístic. Deia, l'última cosa que ha de fer un humanista és perdre la fe en si mateix. És que és així. És incongruent, és contradictori, és antihumanístic no confiar en la nostra pròpia humanitat, la individual i la col·lectiva. Doncs bé, nosaltres com a educadors estem obligats a confiar en aquesta nostra condició i a exigir-nos ser el màxim de bons en aquest exercici. D'això jo en dic ser un professional. I aquesta professionalitat té les mateixes exigències que qualsevol altra professió i jo remarcaria aquestes. La primera, que qualsevol professional, per tenir prestigi social, se li demana i ell mateix accepta que sigui així, és una formació inicial molt exigent. Molt. Remarco. I si hi ha algú que diu, no tant, que em demostri que no tant. Que em demostri que a un mestre, a un professor, se li ha d'exigir menys formació que a un metge, un arquitecte, un enginyer, un informàtic o un dissenyador de videojocs. Últims graus universitaris. Ja sabeu que estem amb els videojocs com una gran cosa, però ens vol bé. Si hi ha professionalitat pels videojocs, no hi ha d'haver professionalitat per la docència. És a dir, professionalitat basada en una formació inicial molt exigent, la permanent també, per suposat, ja vindrà, però la formació inicial molt exigent. Segon, pràctica, òbviament. Igual que passa amb la salut, a les facultats de medicina hi ha d'haver cadàvers perquè puguin obrir-los i veure com és un fetge i com és un ronyó i com és una carcanada humana, esclar. Esclar, parlar de carcanada sona carnisseria de pollastres. Bé, disculpeu la broma. Els estudiants de medicina ho han de veure perquè tenim la garantia que si ho han vist o han tocat, quan hagin de tocar els nostres, sabran què toquen. Doncs exactament igual, una formació inicial molt exigent i molt pràctica, molt lligada i condicionada a la pràctica. La professionalitat amb altres professions també es distingeix per una competència reconeguda en l'exercici diari. No n'hi ha prou d'haver-se format, és que després cada dia has de demostrar i tant de veure com ho fas que ets molt competent. Per tant, poca broma, no estem fent, encara que la situació actual encara i probablement per anys els docents continuen sent funcionaris, som diferents. Som diferents per força del funcionari rutinari. Amb altres funcions, valgui la redundància, funcionarials, potser es pot ser rutinari. I no un menyspreu. Potser si jo treballés a Correus, posaria el segell rutinàriament. I inclús ho faria bé fent-ho rutinàriament. Però si treballo a la docència, jo no puc ser rutinari. He de ser competent, cada dia. I si pot ser, creatiu i diferent. Responsabilitat. Responsabilitat. Ens hem de fer responsables del nostre treball competent i quan fallem hem de donar compte dels nostres errors i estar sotmesos a un screening, a una avaluació social. Formació contínua o permanent, evidentment. Per què? Perquè és veritat que el món canvia de pressa,
el temps va accelerat, les coses són cada dia diferents i, per tant, també en la nostra feina hi ha coses per aprendre cada dia. Per tant, la nostra formació inicial ha de continuar, ha de ser permanent. I s'ha de vincular, com es vinculen les bones professions, a la recerca. Això no vol dir que cada mestre hagi de ser investigador, no dic tant. Sí que cada mestre ha d'estar obligat a tenir informació de la recerca que es fa sobre les seves coses. I, òbviament, també si vol participar-hi, encara més, fantàstic. El grau màxim de compromís és la participació en la recerca. Però el grau bàsic és conèixer la recerca que es fa i interessar-se per ella. Òbviament això està associat a la formació permanent. També és molt important en les professions un acord i un compliment de l'ètica professional. I, de fet, algunes d'aquestes notes jo les aprofito d'alguna conferència que he hagut de fer presentant el codi ètic dels mestres, que per mi és una bona notícia, és a dir, que es parli del codi ètic dels mestres com es parli del codi ètic dels metges o es parla del codi ètic dels enginyers. Perquè hi ha, per damunt de les lleis, o si es vol dir, en la base de les lleis, el que hi ha és un compromís ètic que hem de reconèixer, ens l'hem de formular nosaltres mateixos i hem de ser conseqüents amb ell. Bé, a partir d'aquesta professionalitat jo crec que hem de reconèixer tres reptes que em semblen molt importants. Un repte de dimensió teòrica. Crec que a la professió li convé, ara i en el futur li convindrà, recuperar i tenir al màxim l'autocomprensió de la pròpia feina. Què vol dir l'autocomprensió? Doncs vol dir una capacitat d'anàlisi, d'anàlisi conceptual del valor que transmetem quan eduquem, tenir clar quin és l'objectiu de l'educació en tot moment, en tota etapa, per a tot nen i nena. És a dir, que hi hagi el que podríem anomenar una densitat conceptual suficient per acompanyar la nostra feina diària. En segon lloc, un repte de dimensió ètica. Gairebé és ètica emocional. De fet, ja sabeu que molts defensen que l'ètica només és una qüestió emocional. Ara no hi entrarem. Però bé, que és guanyar confiança en nosaltres mateixos individualment i en el sistema. Jo crec que un element molt important perquè l'educació millori ja ara i no diem en el futur és que guanyi confiança respecte a les seves capacitats. I el que és segur és que si fem això que dèiem fins ara, la confiança pujarà molt. És a dir, un efecte de la bona professionalitat docent serà precisament l'autoconfiança, la confiança en la pròpia feina. I una dimensió social del repte, que és fer cooperar molt més del que ara es fa l'escola amb el seu entorn. No diré més, crec que és prou clar. Per què? Perquè sabem que cada dia més l'entorn és determinant també del procés escolar intern. El procés escolar intern només té èxit si té una continuïtat i un transvasament constant amb l'entorn social. La qual cosa tindria també un efecte no només estrictament educatiu, que el té, sinó un efecte social de reconeixement de la importància de la tasca que es fa dintre de l'escola. És a dir, una manera de prestigiar socialment l'escola és que l'escola i l'entorn entrin en un diàleg profund. Bé, quines serien les exigències permanents que són inherents en aquest repte, el primer sobretot, que és el de l'autocomprensió de l'educació. Diguem-ne, per aportar alguna cosa en aquest repte. Jo ara aquí tornaria a distingir entre el que podríem anomenar exigències permanents invariants i exigències noves. De les invariants van lligades amb el que hem dit abans. Si les invariants humanes són llenguatge, llibertat, sociabilitat i sensibilitat, les invariants educatives no poden ser sinó formació lingüística intensa, i no entrem en més detalls, la llengua és fonamental, central, principal, en totes les seves formes, possibilitats, expressions, etc. Per tant, formació lingüística intensa. Formació científica que dona sentit històric, metodològic i contextual. I quan dic científica ho dic en el sentit més ampli de la paraula ciència, és a dir, ciències experimentals i ciències socials. També un element bàsic, l'element de formació ètica. Parlant molt en sèrio de la formació ètica, que té com a finalitat, ens deia el mestre Aristòtil, obtenir la felicitat, a través d'un exercici de la llibertat que ens orienti sobre les millors tries possibles en cada moment. L'esforç del pensament ètic és precisament aquest. Som morals,
Som morals perquè som lliures. Només un ésser lliure pot ser moral o immoral. Som morals perquè som lliures. Quan reconeixem la nostra llibertat, hem de reconèixer al mateix temps que no hi hauria llibertat si no ens poguéssim equivocar amb ella. Si no ens poguéssim equivocar amb la llibertat, no hi hauria llibertat. Hi hauria determinisme. Ara bé, és desitjable equivocar-se? La resposta és inevitable equivocar-se, però no és desitjable equivocar-se. Per tant, necessitem criteri ètic per orientar les nostres tries lliures. Perquè amb aquest criteri ètic d'orientar les nostres tries lliures aconseguirem l'òptim exercici de la llibertat i el resultat ètic de la felicitat. Això, dit així, no ha de ser central en l'educació, ostres, i tant. No ha de ser central en l'educació a tota edat, però sobretot en les edats que se surt de la infantesa, s'entra en l'adolescència i la joventut, en què l'exercici de la llibertat passa a ser principalíssim objectiu de la vida de cada nen i nena. Bé, doncs això forma part dels elements immediats, perdó, i l'últim, per la sensibilitat, les arts, és a dir, l'educació estètica. I ja sabeu que Schiller va crear una producció extraordinària referida justament al valor de l'educació estètica com a valor central del procés educatiu. Perquè amb l'educació estètica es forma la sensibilitat, amb la sensibilitat es forma la integralitat de la persona, amb la sensibilitat estètica, finalment, s'ajuda a la sensibilitat ètica. I, per tant, s'ajuda a la plenitud de l'existència. Bé, això pel que fa als elements invariants. Els nous, quins serien? Són nous relativament, perquè venen de lluny també, però un de molt important que hem de promoure molt és l'anomenat pensament crític. És a dir, aquesta capacitat específica de pensar per nosaltres, cada un dels nostres nens i nenes per ell mateix, pensar d'una manera que sigui analítica, que sigui valorativa, que sigui processualista i que sigui contextualista, que són els elements que defineixen el pensament crític. Perquè si no són els nostres nens i nenes contextualitzadors, processualistes, i no tenen criteri per valorar, no tenen res. El pensament crític és el pensament, simplement, formant el pensament, per tant, d'aquestes característiques. Molt important també, en el món que ve, les habilitats comunicatives. En tota professió passarà a ser essencial l'habilitat comunicativa. De fet, ve de lluny, perquè són els grecs i els romans els que ens van ensenyar la importància extraordinària de la retòrica o de l'oratòria, que era la seva quasi bé única forma de comunicar-se. Avui en tenim moltes més. Bé, en això hem de ser també molt curosos, perquè és molt determinant del procés humà, del procés social que vivim els humans en aquesta època i probablement en la futura. I una cosa molt important, també aquesta molt nova, el que podríem anomenar una educació humanista de les tecnologies. Això no vol dir barrejar Ciceró amb el Silicon Valley. Però una mica sí. Què vol dir? Home, que hem de reconèixer tots que fins ara, en aquest present que és pare d'aquell futur, que és en part obert, en aquest present ens estem comportant simplement com a nous rics de la tecnologia. Estem tan contents de poder fer tantes coses, tantes apps, tan contents que fem com els nous rics. Gastem més del que hauríem de gastar. Perdem més el temps del que hauríem de perdre, exhibim més del que hauríem d'exhibir i som exactament nous rics. Home, aprenem a ser simplement rics de la tecnologia. La tecnologia és un instrument. És un instrument utilíssim, que el primer que el fa servir és el traductor de Ciceró. Cony que sí, esclar que sí. Però, atenció, només és un instrument. I en aquests moments estem encara amb la tecnologia com a finalitat de la vida. La comunicació per la comunicació, independentment dels continguts. I com diu algú, com més es multipliquen els actes de comunicació, més es divideixen els continguts de la comunicació. És a dir, la multiplicació equival a la banalització. Home, però comuniquem-nos, però per dir alguna cosa, sisplau. No hola que hace. La cèlebre frase aquella, hola que hace, escrit sense l'H, el que amb K, i el hace sense H i amb S. Que és hola que hace. Però escolta, això què és? Esto qué, podríem dir, no? No és res. Doncs bé, habilitats comunicatives i tecnologia ben utilitzada. Tecnologia ben utilitzada. Sentit pedagògic, molt important. Sentit pedagògic, i permeteu-me que digui, sentit pedagògic no tecnocràtic. Estic a favor absolutament de la pedagogia, estic en contra radicalment del pedagogisme tecnocràtic. La pedagogia, com a ciència de l'educació,
ens ha de dur a l'art de l'educació, no ens ha de dur a la tècnica de l'educació. I la pedagogia té valors inconmensurables. Per tant, hi ha d'haver una dimensió de la pedagogia que sigui humanista i que no sigui tecnocràtica. I un molt important, també element nou d'aquestes exigències, reconèixer el valor de la multiplicitat simultània de perfils docents. Fins aquí potser no havia sortit, i ara ho dic solemnament. Si volem fer una bona formació dels mestres i professors del futur, no fem un únic model. No fem un únic model. Reconeguem que per a la riquesa de l'educació i per a les exigències de la diversitat social que hi ha a les nostres escoles, és bo que els nens i nenes vegin una gran varietat de mestres i professors. I quan dic gran varietat, vull dir d'edats. Què és això de que tots els mestres han de ser joves? Joves, madurs i grans. Sexes. Què és això que tots els mestres hagin de ser dones? Dones i homes. Etcètera, etcètera, etcètera. I perfils socials diferents. I perfils, diguem-ne, sociopolítics diferents. Per què? Perquè és l'única manera d'acostar els nens a la vida, que és que la vida s'acosti a ells a l'escola en la seva varietat, en la seva diversitat. Diríem això el següent. Recordeu que ja fa molt temps, encara que ara es diu com si fos una novetat, que es parla de la teoria de les intel·ligències múltiples, o d'allò que en deien, jo vaig estudiar així, l'anàlisi multifactorial de la intel·ligència. Diuen, la intel·ligència no és una sola, són moltes. Bueno, d'acord, però jo recordo que vaig discutir amb el meu professor de psicologia sobre l'existència o no del que en deien el factor G. És a dir, d'acord que hi ha intel·ligència espacial d'espai, intel·ligència musical, intel·ligència del llenguatge, i llavors distingien la receptora i expressiva, etc., i matemàtica, etc. Molt bé. Hi ha una intel·ligència G? És a dir, hi ha un factor d'aquests que sigui el tronc? O tots són branques i no hi ha tronc? És molt diferent plantejar-se el que val la intel·ligència si acceptem un factor G, perquè llavors l'hauríem de fomentar, o si no hi ha, llavors que tant és la intel·ligència de l'espai com la intel·ligència matemàtica com la intel·ligència verbal. Bé, jo tendeixo a pensar que sí que hi ha un factor G, però no us diré quin és el que penso que és, perquè aquí cadascú que pensi el que pot ser. No, el que ho deia és pel següent, perquè jo proposaria que féssim una anàlisi multifactorial de la docència, és a dir, que reconeguéssim que el model docent ha de ser un model de diversitat docent, però que estaria bé que hi hagués un factor G, que hi hagués un factor general. És a dir, que els nostres mestres fossin molt diferents, a ser poder ser molt i molt diferents, però que tots tinguessin un segell G. I tinc no un, sinó dos segells per oferir. És com aquells firaires. No en tinc un, sinó dos. I aquests són els següents. Un, que seria el llenguatge. Com a vehicle ben dominat, seria el factor verbal general, docent. I l'altre, el factor ètic, que seria la responsabilitat com a marca del tarannà docent. El llenguatge com a vehicle, diríem que els docents poguessin ser reconeguts per les persones que s'expressen més bé, que fan expressar més bé els nens i nenes. Que fos la professió del bon parlar, no estic parlant de la lliga del bon mot dels anys 20, sinó d'una altra cosa que ja m'enteneu què és. Doncs bé, la marca llenguatge com a vehicle, la marca responsabilitat com a tarannà ètic. Serien per mi el factor G de tots els docents. Tots els docents ben parlats, tots els docents molt responsables. Ara bé, a partir d'aquí, molt diferents. Posats a demanar, estic ara en la via aquella del desig. I això em permet arribar ja, penso que estic també en el límit del temps, al punt cinquè, últim, que era acabem amb uns principis. És a dir, en comptes de començar pels principis, acabem pels principis. Tot això ja ho resumiria, allò dels 10 manaments es resumeixen en dos que ens ensenyaven a doctrina quan érem petits. He fet l'esforç de sintetitzar tot això en el que per mi serien quatre principis d'orientació de la formació docent futura. Primer principi el definiria com una pedagogia holística i no tecnocràtica. Què vull dir amb això? Aquesta comprensió del fenomen complex de l'educació en la seva integralitat, sense oblidar ni un dels aspectes o invariants de la pròpia condició humana i reconèixer que tots ells, a la vegada i amb la mateixa intensitat, necessiten ser promoguts en el procés educatiu, evitant la caiguda en la tecnocràcia,
fent servir la tècnica com un instrument, mai com una finalitat, perquè no és una finalitat en si mateixa. Segon principi. El principi bastant elemental, però molt necessari, de formació contínua, recerca i intercanvi. És a dir, una actitud que per al propi mestre, el professor, sigui la de no estar prou satisfet mai amb allò que sap i que continua formant-se i continua cercant, fent recerca i sobretot continua intercanviant. Recordeu, en aquella llista que hem llegit una mica ràpidament, que un factor molt valorat era el de la col·legialitat i una pega era el anar sol. Bé, doncs aquí es diu intercanviem, intercanviem, intercanviem. Tercer principi, el principi de professionalitat, autonomia i responsabilitat social. Jo crec que aquest és molt important, que la professió docent acabi sent reconeguda definitivament i de manera inequívoca com una veritable professió, és a dir, aportació de treball molt qualificat, molt socialment reconegut, molt socialment transcendent de forma real. I principalment, i finalment, perdó, el principi d'obertura transescolar i cooperació amb la resta de fonts educatives. El reconeixement que educar educa molta altra gent que no som només els educadors professionals i que els educadors professionals necessitem estar en articulació, connexió, contacte i cooperació amb la resta de fonts educatives per contagiar-los del nostre esperit pedagògic, per una banda, i per beneficiar els nostres nens i nenes de l'aportació diferenciada que farà sempre una font no professional, una font social, una font exterior a l'escola. Però reconèixer que l'escola sola tampoc ho ha de fer tot, tampoc ho pot fer tot. Que és difícil? Sí, cert, és molt difícil. Però, com deia Don Quijote, quan li va plantejar a Sancho Panza no sé quina història, Sancho Panza la va trobar difícil i li va dir, senyor, esto es muy difícil. I li va contestar, en la dificultad está la nobleza del empeño, amigo Sancho. Tomemos empeño. Moltes gràcies.